mai m'havia passat allò que els hi passa als escriptors de vegades, que jo els veig per Sant Jordi, estàs firmant i algú li diu, ai, és que m'he identificat tant amb el teu personatge, a mi això no m'havia passat mai de la vida, perquè clar, si algú deia que s'havia identificat amb el teu personatge és que era un desgraciat. Però ara, amb aquest llibre, hi ha dos contes que la gent m'ho diu. És que tenen molt acotat el territori de la poesia per motius greus, seriosos i solemnes, i n'hi ha d'altres que no. I a veure, jo també parlo molt de la mort i de... Bueno, en realitat no parlem de res més, no, que de la vida i de la mort. Pot justificar les hores i els dies que estarà la nena dins del quarto. I tu vas acabar, eh, Guerra i Pau? Tu vas acabar. Això dit en broma. Jo vaig acabar però saltant-me algunes batalles, eh? Però... Això dit en broma. Necessitava una novel·la que fos un contrapunt al poble. La nena troba que el poble està ple de mesquineses, aquesta mirada estreta, aquesta cosa petita de la que ella vol fugir. Guerra Pau és una mica el contrapunt, això. Guerra Pau hi ha la vida amb tota la seva riquesa. Llavors, per la nena, que primer es mira al mirall com reconeixent què ha fet, després mira per la finestra com veient del lloc on ha marxat, per la nena, Guerra i Pau és la primera sortida real del poble. Llegint Guerra i Pau surt del poble i es troba amb la vida, amb totes les seves contradiccions i totes les seves grandeses. Aquí tenim dos personatges a La vida sense la Saramat que són nens, encara, o que són nens en el trànsit entre la infantesa i l'adolescència. Crec que aquest llibre comença a partir d'un conte, i volia que expliqués una mica com es connecta novel·la i conte, en el teu cas. El conte sorgeix d'una anècdota inventada o no, que és una nit d'estiu jugant a cuita amagar amb la colla de tota la vida. Una d'aquestes nenes, en comptes d'amagar-se als llocs habituals on ens amagàvem, darrere la morera, sota el banc, darrere un cotxe, s'amaga del tot i desapareix definitivament del poble. Molt ràpidament, agrair-vos que ens acompanyeu avui. En certa manera, demanar-vos disculpes, però és evident que el temps no el podem controlar i que heu aguantat estoicament. I també comentar-vos que és una mica intencionadament, no el fet que hagueu passat fred, però sí aquesta vocació que sabeu que tenim des d'Òmnium de fa molts anys, però també darrerament que parlem molt d'eixamplar, parlem molt que hem de ser més, la manera de ser més és de sortir al carrer i compartir les nostres lletres, compartir les nostres publicacions i compartir també els nostres premiats, i en aquest sentit que siguem avui aquí aquest aire lliure i que sigui passant aquesta miqueta de fred, però havent pogut compartir aquesta conversa amb els premiats, penso que de ben segur a tots ens ha agradat molt.